Dolors, guapa, bé, estem bé. Bueno, és tot allò que sabem que és tan efímer que serà que tornarem aviat, però estem bé, estem tranquil·lets i bé. Hem après, penso, sí, això. A conviure amb això, no? I a viure el moment present. Com esteu vosaltres per això? Campanya, tot bé? Bona sort, Dolors. Nosaltres fem suport al costat. El que no tenim força segurs poden dir-nos, no? Clar que sí, molt bé, Dolors. Generositat i sentit d'estat per part de tothom, de tothom. Amb una diversitat ideològica, amb una transversalitat generacional, amb una transversalitat fins i tot de condició de classe, per què no dir-ho, i jo penso que aquesta és la gran virtut del que vam fer. I veig la gent com bastant... La gent té ganes de dir-te coses i de dir, ei, seguim, té ganes de dir, dempeus. ho tornarem a fer, ho tornarem a fer, ho tornarem a fer. A mi em dóna la sensació de que aquesta solidaritat permanent, que jo crec que no està escrit enlloc, però que ens caracteritza tant, i la gent s'ajuda. Hem de tenir clar que tot això ha sigut un cúmul d'aprenentatges, però que encara avui estem aprenent. Estem aprenent que la gent del carrer no falla mai. La gent hi és. Fórmula. Perquè és l'objectiu de la raó d'estat, és a dir, el seu somni humit és derrotar l'independentisme a les urnes. I no poden. I quan dic sobiranisme dic una majoria democràtica també que està contra la repressió. I no podran, això ja està. No podran. Això ens ho hem de, jo penso, creure una miqueta més, perquè de vegades sempre ens sembla que no, coi, hòstia, moral de victòria. Jo us desitjo, com a tots, la millor de les sorts del món. Sabeu que som òmnium, som de tots i que us estimem a tots els partits sobiranistes. De fet, estimem la democràcia i, per tant, estem convençuts que doncs, el 14 serà altra vegada, doncs, malgrat que ells no ho voldrien, una festa dels demòcrates d'aquest país, que és el que som essencialment.